Aquest cap de setmana torna a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de l'aturada hivernal. I ho farà amb un plat fort, el derbi al Pla del Bonaire entre Club Egara i Atlètic, diumenge a 1:45 del migdia. Tots dos equips arriben en forma, mostrant una bona imatge en els tornejos que han jugat per preparar el retorn de la competició. A més de la rivalitat existent, es preveu un partit molt equilibrat, ja que un punt separa ratllats i grocs i negres. Els de Patricio Quinan són líders en solitari, amb 15 punts, mentre que els de Roger Pallarol són tercers, amb els mateixos 14 punts que el segon, el Polo, i el quart, el Club de Campo. A més, el partit té molta transcendència, ja que els dos punts s'arrossegaran en la segona fase de la competició i seran molt importants de cara a optar a la final a 4 pel títol de Lliga. Un derbi, però, marcat per les baixes. L'Egara no podrà comptar amb el seu porter titular, Quico Cortés, ni amb el davanter, Eduard Bosch, dos pesos passats al vestuari, que estan jugant la Lliga Professional de l'Índia. Pel mateix motiu, l'Atlètic no tindrà el migcampista Marc Sallés. Això sí, Pallarol recupera efectius. Marc Torrente ha tornat de la seva aventura a la Lliga Australiana i ha pujat al primer equip Edu Roig, procedent del Vallès, per cobrir la baixa del defensa alemany Friedrich Gropper.